Hola, benvinguts a Viatjadora Permanent. Estem en Reus. Des d'ací hem començat les gravacions per terres catalanes. La setmana que ve vos presentarem Tarragona, la ciutat de romans. Aquesta setmana hem visitat Sitges, Montblanc, Vilafranca del Penedès i Siurana, que queda molt a prop de Reus. I res, vam tindre una visita de la meva cosina Maria, un besito per a Maria, i ens ho vam passar pipa. Ja veureu en el vídeo. Fins ara! Hola, estem en Sitges i anem a veure esta ciutat, a veure què té i a veure què podem trobar. La platja està a rebossar de gent, fa un dia estupendo i res, fa moltes ganes d'ir a la platja. Una de les parts més importants és la part gastronòmica del viatge. Ens encanta menjar i beure i provar coses noves als llocs on anem. A poc anirem descobrint gastronomia, cultura, vins, cerveses... Ara estem a Vilafranca del Penedès, capital del vi. Us deixem amb unes imatges que estem rodant per aquí, seguim en terres catalanes i continuem la nostra aventura. Els carrers estrets són herència dels traçats clàssics de les ciutats. Com veieu per aquí, no pot passar un cotxe i a mi m'encanten. A Vilafranca tenim dues rutes principals. La primera, que ens transporta a l'edat mitjana, amb edificis singulars d'aquest període. La segona ruta és la que ens porta a l'època en la que el vi i el cava van invadir aquesta ciutat. Parlem de l'època modernista. Ens trobem davant del monument més representatiu de la villa. És la coneguda com a la Catedral de la Muntanya. És l'església de Santa Maria la Major, permaneix inacabada des de l'època de la pesta negra. Com podeu observar, els carrers de Montblanc ens transporten a una altra època. Són vestigis d'un altre temps i són molt bonics i interessants. Pels carrers de Montblanc pots trobar-te, per exemple, senyals que indiquen el camí de Santiago. Estic un poc lluny, però bueno, si vols fer més de 1.000 quilòmetres, des d'ací és un bon lloc per a començar. Avui hem pujat a Siurana, és un poble que està dalt de la Serra del Montsant. Podem veure tant el parc natural com el pantano de Siurana. És un poble molt xicotet i molt acollidor. Us deixem unes imatges del poble per a que pugueu gaudir de les vistes meravelloses. Aquí a baix del mirador, el mirador es troba a la punta de la ciutat, trobem el pantà de Siurana i unes vistes espectaculars. Espero que vos hagi agradat aquesta aventura i recordeu que podeu seguir-me a Instagram, Facebook o Twitter i ens veiem la setmana que ve en la pròxima aventura. I una muralla que li pega la volta al poble.